El Regne Unit ha anunciat l'expulsió de 23 diplomàtics russos després que Moscou no hagi aclarit per què l'exespia Sergei Skripal i la seva filla van ser enverinats amb un agent nerviós de fabricació russa. La primera ministra, Theresa May, ha declarat davant del Parlament que Rússia ha actuat amb menyspreu davant la gravetat dels fets. Poc abans, el govern rus havia reiterat que no té res a veure amb l'enverinament, mentre un científic rus que participa en la invenció de l'agent nerviós ha declarat que només Moscou té la capacitat d'haver-lo utilitzat.